La pirateria és present durant tot el llarg de la història de la humanitat, bé com a mer acte de pillatge, bé com a instrument polític i econòmic. Apareix entre les civilitzacions antigues del mar Mediterrani. També té presència durant l'edat mitjana a les costes del Bàltic i del Mar del Nord amb els vikings, a l'Oceà Índic, i al Mar de la Xina a partir del segle XVII. I, sobretot, a les costes del Mar del Carib i Amèrica del Sud, des de començaments del segle XVI. El terme pirata prové del grec peirao, que significa aquell que s'aventura per aconseguir fortuna. El pirata generós i idealista és una fantasia novel·lada. El pirata genuí, de qui ens parla la història, normalment era un assassí sense escrúpols i un fascinerós, capaç de les pitjors atrocitats. Mentrestant, cap al segle IX i X, va arribar al Mediterrani una civilització que venia dels mars del nord, d'Escandinàvia. Aquest era el poble viking, el qual venia amb unes embarcacions que rebien el seu nom per les figures que guarnien la proa, dracars, dragons, o snekars, serps. Aviat van ser considerats com una gent ferotge i despiadada, ja que saquejaven pobles, vaixells i tot el que es trobava pel davant. No hi havia qui els deturés i eren molt temuts. L'habilitat com a poble guerrer, constructor de vaixells i mariner és llegendària. Hola a tothom i benvinguts i benvingudes al canal de Lleonia Playmobil, el nostre canal de Playmobils en català. Sense cap mena de dubte, els Playmobils ens ofereixen la possibilitat de crear, imaginar històries increïbles en escenaris, èpoques i contextos d'allò més diferents i variats. Avui, com alguns i algunes haureu pogut deduir pel títol de la miniatura, us porto dues referències que pivoten per una banda entorn als pirates i per l'altra als vikings. M'acompanyeu a veure què s'hi amaga darrere d'aquestes caixes? Si us sembla bé, començarem per la referència pertinent als pirates. Concretament, es tracta de la referència 70.073. La capsa ens indica que aquesta conté 65 peces i que l'edat recomanable per a nens i nenes és a partir de 5 anys, doncs conté peces petites i els més petits de la casa les podrien ingerir. A continuació, farem una de les coses que més m'agrada fer amb les capses Playmobil, i és girar-les i observar les figures i accessoris que s'hi amaguen. La capsa que ens ocupa ara mateix ens indica que conté 4 figures, 4 pirates. Bé, sembla ser que hi ha un infiltrat en forma de viking. Doncs aquesta capsa pertany a la línia de Playmobil, Playmobil la pel·lícula. En aquesta pel·lícula sembla ser que surt un viking que acompanya aquests 3 pirates d'aquí, cada un amb un estil força diferent. Cada una d'aquestes figures va acompanyada del seu respectiu accessori i o arma. Podem observar un llargavista daurat, un punyal daurat, una espasa rovellada, una espasa més ben conservada i el que sembla ser una xarxa o xarxa de gladiador. També podem albirar aquesta espècie, aquest petit aparell de domònica, no us sabria dir què és. Si algú sap què és, que ho posi als comentaris, sisplau. A més, la capsa va acompanyada d'una quadriga arrossegada per 2 cavalls, una ballesta i un braç robòtic movible. Sembla ser que aquestes dues peces van enganxades d'alguna manera a aquest carruatge d'aquí. Si donem la volta a la capsa i ens fixem en un dels laterals, podem observar com el carruatge sembla ser una espècie de presó on els nostres amics pirates han tancat el nostre company viking. Aquí podem veure un pla general de tot el Playmobil. I vaja, quin tros de màquina! A l'altre lateral podem observar com la ballesta es pot moure amunt i avall i mitjançant un clic
dispara aquesta bala. Un cop observada i analitzada la caixa, ja estem preparats i preparades per obrir-la. Com que nosaltres som uns professionals, no necessitarem les instruccions. Amb la màgia de l'edició ho tindrem muntat en un obrir-tancar d'ulls. Ara és el torn dels vikings. Aquesta és la referència 9341 i de la mateixa manera que ens ho indicava la capsa anterior, aquesta no és recomanable per a nens i nenes menors de 5 anys. Aquesta referència pertany a la sèrie Knights, Cavallers. Per cert, he aconseguit les dues capses a la meitat del seu preu original, doncs la cooperativa Abacus, vídeo no patrocinat, oferia un 50% d'alguns dels seus productes. I vaig pensar, Gerard, aquesta és la teva. Podem observar que aquesta referència conté 3 personatges, 3 vikings, més concretament 3 vikings nans, doncs aquests medeixen 6,5 centímetres, mentre que els altres medien 7,5 centímetres. Aquests vikings nans i les seves barbes ens seran molt importants per un vídeo que publicarem en el futur. També cal recalcar que cada un d'aquests personatges va acompanyat de la seva respectiva arma i o accessori. Per exemple, podem observar una destral, una espasa medieval, un arc, 2 compartiments per guardar-hi les fletxes, un punyal i una petita ballesta. De la mateixa manera que ho fan els pirates, aquests també van acompanyats d'un carruatge. Aquest carruatge sembla ser una ballesta amb rodes, una ballesta on podrem disparar-hi 3 míssils, 3 projectils de foc. També hi trobem altres accessoris com un bastó, una antorxa, un escut i tot el material necessari perquè aquests cavalls petits, aquests ponis, llavors veurem la comparativa, puguin arrossegar la nostra ballesta. Si observem els laterals d'aquesta referència 9341, podrem observar com la ballesta es pot desplaçar amunt i avall, aconseguint així un angle que ens permeti disparar els projectils al nostre gust. Pel que fa a l'altre lateral, podem observar com aquest nan ha encès la ballesta mitjançant un clic. Podem disparar fins a 3 projectils a la vegada. Aquesta imatge ens deixa ben clar que aquest carruatge no és estirat per a cavalls, sinó per a ponis. A favor de Playmobil, podem dir que han pensat en tot, fins i tot en les proporcions. Però ja n'hi ha prou de xerrameca. Obrim la capsa ara mateix. Ara és el torn de descobrir com queden els vikings i el seu carruatge un cop muntats.
Aquestes han estat les dues referències d'avui. Què us han semblat? Ja em pots deixar als comentaris quina de les dues ha estat la teva preferida i per què. Ara bé, el vídeo d'avui no s'acaba aquí encara. De fet, aquest vídeo es titula Pirates vs Vikings per algun motiu en concret, no? Efectivament, a continuació intentarem esbrinar quina d'aquestes dues referències sortiria airosa en el camp de batalla. La manera per descobrir-ho... Exacte, és el que estàs pensant. Una competició de tir al plat. Bé, tira al plat, el que se'n diu tira al plat, és una manera suau de dir-ho. Estimat públic, poseu-vos còmodes a la vostra butaca i sigueu benvinguts i benvingudes al primer concurs interplanetari de tir que decidirà el guanyador del duel entre pirates i vikings. A la dreta de la pantalla hi trobem l'equip pirata amb la seva ballesta de fusta i atenció perquè serà l'encarregat d'efectuar el primer tir. Apunta i... Ui! Per poc de què ha anat. Ara és el torn de l'equip viking. El conjunt d'Escandinàvia es prepara per apuntar. Ui! Ha anat del canto d'un duro. Però atenció, que té l'oportunitat de desempatar. Ho tornarà a intentar... I... Ui! De què ha anat? Torna a ser el torn dels pirates. És ara o mai. Si encerten, s'enduen la victòria a casa. Apunten. I... Diana! El públic no s'ho creu. Els pirates són els vencedors del duel. Si has arribat al final del vídeo, moltes gràcies de tot cor. De fet, et confessaré una cosa. Aquest no hauria d'haver estat el primer vídeo amb cara i ulls del canal Lleonia Playmobil. El vídeo que tenia pensat per estrenar al canal de Lleonia Playmobil era un vídeo que portava molt de temps rumiant. De fet, el vídeo que estàs veient ara mateix no hauria d'haver vist mai la llum del sol. Però necessitava certes peces que es trobaven a l'interior de les dues capses que avui t'he mostrat. I he volgut aprofitar l'oportunitat per a fer-ne un unboxing. De fet, et prometo que el següent vídeo serà el doble... Què dic el doble? El triple de millor que aquest vídeo. Si no us voleu perdre l'autèntic i genuí primer vídeo del canal Lleonia Playmobil, no us n'oblideu de subscriure-us i activar la campaneta perquè us avisi quan el vídeo estigui llest. Fins aleshores, fins aviat! Portarem el mam d'embrins, emportats per vents molt prims, ones, ànims i gotims, el mar se'ns endurà. Quan el sol es pongui aquí i els ocells callin el crit, cantarem acomiadant els pobles pescadors. Cantarem junts la cançó per mariners com tu i com jo, que se'n van a fer la mar de plata i d'or blanc.